la venta Finch, yo la maricona, tío, pegas como una maricona, gancho, gancho, eso fa mal. Això no serveix per res! Truco. Ah, ara falla, eh? Vamos a dar el dematí. Marta, saluda. Ara, ara, què diu? Ja, molt la mà. Sí, home, pinx. Sigue, sigue, dura. I s'acabó. Un, no es veu la puntuació. Sí, 17, ja, però no es veu la càmera. Que n'aprenguin. Què tinc? Baixa. Ui. Ui, no ha rebentat ni un sac encara. Un, porta un, ui, 15 segons i porta un. Que comença xungo. Ja, no canses ja, tia. Què fas d'això? Ho haveu vist, tots, eh? Ho haveu vist! Això és una pallassada. Cony, ja està, m'hi ha rebentat d'un sol cop, tio. Ara, cony, ara, ara, li sap llar, truco. Ara se'n recorda com anava això. Ara, ara, ui, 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 ui. Bé, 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 ara, ara, ui, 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 és un desastre. Ui, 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 el gènere està jugant a boca, no. No sap el que és jugar. Uix! Oh, pobre noi. No, no, ja, ja. Clar, és dels bolos, allò que et quedaves com poc agut, saps? Amb allò estàs fent matxar. Ai, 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 ai! Po, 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 po! Dios! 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 Sí! Un cop de merda! Un altre cop! No! No! Que n'aprenguin! És que no m'ha dit baralles! Ho haveu vist tots, eh? Ho haveu vist! La mare te'n va venir! De Reus, dius que sou? Ha anat molt bé això, eh? Gràcies, gràcies. Ja hem fet el número. I ho fan molt bé, eh? Molt bé, molt bé. Això és un desastre. Adéu.